Aquesta escala que tenim ací guarda un dels majors secrets d'Alberic i de tota la comarca de València, una cisterna medieval que avui l'Ajuntament vol convertir en un atractiu turístic. Anem a conèixer quines són les raons i més d'aquesta cisterna de la mà del seu alcalde, de Toño Carratalà. Toño, benvingut. Hola, bon dia. Deia jo que un dels majors secrets d'Alberic, però de tota la comarca de València, clar. Sí, la veritat és que és un element prou únic i a nivell patrimonial se pot dir que és un dels majors valors de tot el del nostre poble i de, inclús m'atreviria a dir, de més enllà, perquè es tracta, com bé has dit, una cisterna d'aproximadament del segle XVII, es parla de principis del segle XVII, 1614, segons alguns estudiosos, que estava construït justament en el pati d'armes de l'antic castell medieval i que en el seu dia subministrava l'aigua de tota la nostra població. Per tant, tindre això conservat i que es puga disfrutar i visitar pels nostres veïns i tots els veïns de tot arreu, per a nosaltres és algo molt important i és un dels projectes que vulguem ficar en marxa per a convertir en això en un atractiu per a que la gent ho pugui conèixer. Toño, des de quan teniu consciència que això està així, aquesta cisterna? Així, a veure, ja fa molts anys que aquesta cisterna és coneguda per el nostre poble, però bueno, els últims anys és quan realment nosaltres estem fent una catalogació per a ser conscients de quin valor patrimonial són els que més deguem potenciar i ara creguem que és un bon moment. A més, la situació municipal ha millorat a nivell econòmic, per tant, pensem que és un moment per apostar pel nostre patrimoni i és el que anem a fer. Vulguem fer accions tant en la cisterna com en l'antic convent del Sánchez i vos ha de dir que personalment i a l'equip de govern és una de les coses, un dels nostres majors reptes i de que més força ens dona i major il·lusió, perquè creguem que és el que ens distingueix com a poble i una de les coses que el dia que moltíssima gent que no coneix del nostre poble pugui conèixer farà que ens puguem sentir molt orgullosos. Com se pot convertir aquesta cisterna en un atractiu turístic? Quines van a ser les funcions, les tasques? Bueno, al final el que vulguem és facilitar l'accés i prepararem visites guiades per a qualsevol veí d'Alberic i també unes especials per als escolars i estudiants per a explicar un poc la història, no? I, pues bueno, de moment és un projecte, però la nostra idea seria fer visites guiades per a que al final, a través d'això, poder conèixer un poc més la història del nostre poble i valorar el que som. Toño, ja n'hi ha historiadors que han volgut fer ja unes primeres inspeccions de la cisterna, que parlen d'una església, que parlen de coses que jo no sé si d'alguna forma se pot fer idea, no?, del que passava així fa anys. Sí, efectivament. Bueno, tu ja saps que d'aquest tipus de coses sempre eixen moltes vessants, sempre eixen moltes hipòtesis. El que sí que tinguem clar, que en el seu dia era un depòsit d'aigua, que posteriorment a la Guerra Civil també va ser un refugi antiaeri. Això són, són fets de la història que estan documentats i d'ahir pues, bueno, hi seran molts relats romàntics i això és la història també, això és el que li dona aquest atractiu i aquesta curiositat per a que tots puguem visitar-los i mira, de veres que te dic que tinc moltes ganes de que ja puguem compartir això en totes les persones que així ho desitgen i ficar-nos a treballar. A més, hem pogut ser testimonis directes, no?, de dos persones que passaven per així que s'han quedat bocabadades al veure obrir-se aquesta escala. Sí, efectivament, a més, com bé heu vist, el sistema li dona també aquest atractiu, no? I molta gent, ja esteu veient, la gent que passa per així no ho coneix i tots tendeixen a assomar-se, a voler-ho veure i a voler, pues, bueno, compartir este trosset de la nostra història, que al final és el més important. Portarà molt de temps aquesta convertir-lo en patrimoni, com serà el procés? Bueno, la nostra idea que siga de manera immediata, però bueno, portarà un treball als propers mesos, però ja vos dic que la nostra voluntat és que de manera immediata tota aquella persona que ho desitge ho pugui visitar, però tampoc te puc donar una dada concreta de quin van a ser els plaços, però te puc dir que la nostra idea és evident, ja. Lo abans possible. Molt bé, Toño, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Toño Carratalà, alcalde d'ací d'Alberic, una cisterna medieval que molt pronte serà patrimoni històric del poble.